A l'Armeria dels Caçadors t'oferim una variada gamma de productes de qualitat perquè gaudeixis al màxim la teva experiència. Un ampli ventall de possibilitats per fer que el teu esport sigui la teva millor aventura. Troba'ns al carrer més alt de Solsona, carrer Santuari de l'Hort 9. I segueix-nos a les xarxes socials per estar al dia de les nostres ofertes i promocions. Armeria els Caçadors, la vostra armeria de referència.